Als jardins Joan Vinyoli de Sarrià s'hi ha plantat un garrofer de Begur i una alzina surera de Santa Coloma de Farners. D'aquesta manera s'ha commemorat el centenari del naixement del poeta i s'han unit els tres municipis que van influenciar la seva obra. Tenint en compte que teníem els jardins en Joan Vinyoli, vaja, on som en aquests moments, doncs vam decidir que el més simbòlic que podíem fer, a part de fer un recital de la seva poesia, era plantar-hi un arbre que era donat per cada un d'aquests municipis. Gotes encara de rosada, que feliçment no se'm tornen perles, que és el que vull, que siguin gotes només evaporant-se. El fet que aquí a Barcelona, als jardins d'en Vinyol, hi hagi un garrofer i una alzina surera, a mi em sembla una cosa molt entranyable, molt maca, molt carregada de sentit i de símbol, el meu pare li hauria encantat. A part del barri de les Tres Torres de Barcelona, Vinyoli també va viure a Begur i a Santa Coloma de Farners. La natura d'aquests dos indrets és molt present en els seus versos. És evident que és el poeta que millor ha cantat el paisatge de la selva. Té molts referents, es refereix molt a àmbits doncs, naturals i d'activitats a Begur. Per tant, és un honor doncs, que Begur hagi tingut la presència de tan il·lustre poeta durant el segle XX. Durant aquest any es faran diferents actes per homenatjar el poeta català. Joan Vinyoli va néixer a Barcelona el 1914 i va morir fa 30 anys, el 1984.